La setena font del projecte Nom de Dona testimonia el paper de Montserrat Giró com a pionera en un sector, el de la medicina, que estava majoritàriament dominat pels homes quan ella va començar a exercir fa 42 anys. Ella, per tant, va obrir camí amb l'afegit que durant aquest temps s'ha guanyat el reconeixement, però també l'estima tant de la professió com de les calallenques i calallencs. La doctora Giró dona nom a la font de la plaça Catalunya, batejada en un acte en presència de la família i dels amics amb representació institucional i en el qual ella va recordar que la lluita per la igualtat és la suma de molts noms. Un acte aquest que serveix per fer visibles les dones que abans i després de mi han tingut algun petit o gran protagonisme en la vida de la nostra ciutat i que serveix com a reivindicació del paper de les dones, afortunadament, cada cop més important en el món d'avui. Permeteu-me, doncs, que en nom de totes i cadascuna d'elles us doni les gràcies pel vostre suport al fer-nos sentir que formem part d'un projecte que, sens dubte, representa una millora en la societat actual a la qual contribuïm i contribuirem amb la nostra decidida aportació. La resta de discursos van tenir un denominador comú, el de reconeixement professional, lligat, però, al caràcter humà i sempre proper que destaca en la persona de la doctora Giró. És molt important i penso que s'ha de reconèixer el paper de la dona i de la dona com a metgessa en els temps que va viure la Montse, perquè amb els anys es va guanyar l'estima, el reconeixement de, tant de pacients com de ciutadans, perquè a més de ser una bona metgessa, ha sigut una persona molt estimada. Ha vingut la Fina i diu, Marc, ella és la meva àngel de la guarda. I la Maria Àngels, com has dit tu, crec, m'ha dit, diu, és la teva i la de molts de Calella. Has estat pionera amb la igualtat, no?, en un moment en què, doncs, ara, el que ara ens sembla impossible, no? Jo quan vaig, bueno, quan tots anem al metge, sigui un doctor o sigui una doctora, doncs ens és indiferent. El que volem és que sigui bon professional i que ens atengui, però tirem 40 anys enrere, doncs per desgràcia això no era així. Per tant, també ets una persona lluitadora. I jo m'he fixat en un detall que li he dit abans. També eres molt bon estudiant, perquè amb 23 anys tenir la carrera de medicina no en trobaríem gaires, eh? Per tant, jo crec que això sí que mereix un aplaudiment. La doctora Giró és una persona molt estimada a la ciutat, on ha desenvolupat i actualment encara desenvolupa la seva professió des de gairebé fa 42 anys. Com podeu veure, la Montserrat és una dona mereixedora d'aquest reconeixement. Nascuda a Santa Maria de Palautordera, la doctora Montserrat Giró i Ribas va arribar a Calella de petita quan els seus pares van decidir muntar aquí un negoci de restauració. Va cursar Medicina a la Universitat Autònoma de Catalunya i de la mà dels doctors Llaveries, Pardo i Prat, els metges de família de l'època, va començar a fer visites a les cases de Calella. Actualment és la responsable mèdica d'una residència geriàtrica. Una pinzellada de la seva biografia està plasmada a la placa de la font d'una de les places més emblemàtiques de Calella per ser recordada per sempre com a referent local en la lluita per la igualtat.